de Lletra, el Festival Literari Manresà, que ja és una referència a nivell de Catalunya, i avui a la roda de premsa ens el presentaran, comptem amb la regidora Anna Crespo, regidora de Cultura de l'Ajuntament de Manresa, també comptem amb el Jordi Estrada, de l'Òmnium Cultural Bages-Moianès, i en pocs minuts s'incorporarà també Antoni Daura, del Gremi de Llibreters de Catalunya, i especialment avui també comptem amb Marina Bardalet, que és l'artista que ha dissenyat el cartell de l'edició d'enguany. Després de les intervencions d'aquestes quatre persones que ens acompanyen, donarem pas al torn de preguntes. I ara, abans de començar la roda de premsa, sí que veurem durant uns minuts l'espot que ha preparat l'Oriol Segon per l'edició d'enguany. Quin vídeo tan bonic, em sembla que encarna força bé, igual que la imatge. Ara en parlarem, l'esperit d'aquest Tocats de Lletra. Saludo els que aquí m'acompanyeu, la Marina Bardalet, l'artista que ha fet la imatge del Tocats de Lletra, el Jordi Estrada, d'Òmnium Bages-Moianès, i Antoni Daura, en representació del Gremi de Llibreters, que ja sabeu que són els altres companys de viatge, entre molts d'altres, que si mireu al darrere ho veureu. També la directora de la Biblioteca de l'Ateneu, que se'ns ha acostat fins aquí, la Núria del Consorci de la Universitat Lingüística, la bona gent de Fotoart. Anirem desgranant tot el programa que comptem que aquesta 15a edició us pugui presentar. Deixeu-me agafar aquesta frase. Si una tarda un surt cansat de fer feina i plou, en un dia com avui, si un surt cansat de fer feina i plou, l'espera un programa que versa una mica sobre aquesta fragilitat. El tema és la fragilitat, em sembla que pot donar molt de sí, perquè fragilitat no és ni molt menys feblesa, i a vegades és una mica la nostra força, no? Que siguem fràgils no vol dir que no siguem forts. Llavors, em sembla que hi haurà moltes ocasions de veure tot el poliedrisme d'aquesta paraula per part d'un programa paritari, on la veu de la dona se sent amb força, molt ben acompanyada. Caps de cartell de primera fila, el Jordi ens explicarà una mica aquest programa, molts espais a ubicar aquestes accions, perquè malgrat mentre estiguem al Morrió, és que encara no hem recuperat la normalitat, però sí que almenys comptem, tal com estan les coses, hauria de ser una mica terrorífic que ara haguéssim d'anar a suspendre, però bé, no se sap mai, l'any passat ja sabeu com va acabar tot plegat, d'un dia per l'altre. Per tant, agafem-nos-hi, conscients que més necessari que mai és la poesia, la lectura, l'escriptura, que també ens ha salvat una mica, no? També ha estat medicina i també està aquí, no ha marxat, està aquí i ens en podem seguir gaudint. Esmentaré només el fet que també celebrem aquest any Felícia Fuster, aprofitant aquestes efemèrides per, ara des de la literatura, però a vegades també des d'altres arts, per ajudar a difondre la vida i l'obra d'aquestes persones.
També vaig veure que era el 50è aniversari del llibre de les Tallers, oi? Llavors també ens anirà bé, com es diu, o em farà memòria el Jordi, com es diu aquest llibre? Ai, quina ràbia! El llibre de meravelles, que també és el 50è, per tant també pot versar doncs, amb més sentit sobre això. I allò que us deia, aquestes exposicions, aprofitant la vinentesa d'aquesta doncs, obra tan potent i alhora tan fràgil de la Marina Verdalet, tindrem una exposició d'ella mateixa amb la Imma Soler, que acollirem a la Biblioteca de l'Ateneu de les Bases, que sabeu que és un lloc on hi ha un gran amor per tota manifestació artística, i hem d'aprofitar aquesta ocasió. Després també a l'exposició Fràgils, que ens presentarà doncs, Fotoart, ja un clàssic, aquesta serà l'Espai Sec. I amb l'efemèride de la Felícia Fuster que us deia, doncs, aprofitar per portar l'exposició que des de la Generalitat s'ha comissariat amb la situació de les lletres catalanes i que podreu veure doncs, també al Casino de Manresa. Per tant, aquesta és la part, diguem-ne, més de les arts plàstiques. Pels joves, per la canalla i per tots, que ja sabeu que al final la poesia és per tot i tothom. Si us sembla, doncs el Jordi ens explica una mica què podrem anar veient i en un moment on la llengua està tan en entredit, amb aquesta davallada, amb l'ús, doncs més que mai pot ser un reforç positiu i una manera d'atraure el nostre meravellós català. Gràcies, doncs, i al Jordi. Molt bé, bon dia. Bé, de fet, el que no farem serà detallar, diguem, tots els actes que ja teniu, diguem, en el programa. Sí que m'agradaria començar destacant, d'alguna manera la regidoria ho ha fet, que amb aquesta 15a edició tornem a la normalitat, si més no, a una certa normalitat, perquè, com sabeu, doncs, es manté les limitacions d'aforament, també les inscripcions prèvies, però com que de tot se n'aprèn i de les contrarietats de l'any passat, per exemple, que amb una sabata i una espardenya doncs, vam poder tirar endavant, malgrat que va quedar mitja estroncada, doncs mantenim l'streaming, com abans es deia, molts actes, és a dir, cosa que es va incorporar doncs, aquest any passat a resultes diguem, de la situació pandèmica. No? I per tant, no tots els actes, però Déu-n'hi-do, es podran seguir a través del canal de YouTube doncs, de Manresa Cultura. No? Per seguir una mica en la línia d'aquests 15 anys de tocats, doncs continuarem donant veu als poetes joves, allò, anomenats poetes emergents, poetes com, per exemple, la Núria Contreras i l'Anna Casajoana, que són dues poetes tot just sortides de l'ou, com qui diu, però que segurament que, bé, en el futur se'n parlarà, no? També donem veu, per descomptat, doncs, poetes i coneguts i conegudes i reconeguts i reconegudes, no? Poetes com, per exemple, ens visitaran el Bernardo Achaga, el Manuel Forcano, en Felip Formosa, la Xus Pato, la Teresa Pasqual i fins i tot en Josep Vallverdú, que amb els seus 98 anys, doncs, l'any passat, va publicar un nou poemari i en té un altre d'inèdit a punt de publicar també. No? A més doncs, de donar veu, com deia, als nous poetes, recordarem aquells poetes que ja no hi són, que ens han deixat. Abans la regidora feia referència a la Felícia Fuster, de la qual se celebren els 100 anys del seu naixement a Barcelona, i a ella dedicarem dos actes i un recital. Els actes són una exposició a la Biblioteca del Casino i el Club de Lectura girarà a l'entorn de la seva obra. I, a més, doncs, hi haurà un recital a la Plana de l'Om a càrrec de la Carme Sansa. També, en fi, recordarem doncs, Estellers, en una nova edició de la nit d'Estellers, la Gioconda Belli, i també recordarem i reivindicarem diguem, un autor molt nostre, que és el Jordi Cussà, que ens ha deixat doncs, no fa gaire, que és un escriptor que havia col·laborat també amb el Tocats, és a dir, sempre que se li havia donat alguna col·laboració doncs sempre hi havíem pogut comptar i, en fi, sabeu que en Jordi Cussà és més conegut per la narrativa, però que també és autor d'una obra poètica considerable i tant de l'obra com de la figura ens en parlaran dos bons amics seus i escriptors com són el Matthew Tree i Llorenç Capdevila,
en una conversa doncs, a l'entorn de la figura del Jordi Cussà. Bé, ja quan a l'apartat de produccions pròpies, que sabeu que tocats doncs, n'hi ha diverses, a mi m'agradaria destacar una d'elles, sobretot diguem, per la seva continuïtat al llarg d'aquests 15 anys, que és el muntatge que presentaran el grup de teatre Els Carlins, basat en textos de poetes catalans que van patir l'exili després de la Guerra Civil encara en pròpia, coincidint amb els 90 anys de la proclamació de la República. I voldria acabar diguem, fent una reflexió també en la línia del que deia abans la regidora, que som conscients que la poesia no diré que sigui més necessària que mai, però que continua sent necessària, que de fet ho ha plasat el fet que en aquests dos últims anys doncs, a molts de nosaltres ens ha estat una bona companyia, un bon consol, que diria Joan Margarit, abans m'he descuidat de dir que justament l'acte inaugural doncs, consistirà en un recital concert amb la Sílvia Bel i el Manel Camp a partir d'una selecció de poemes de Joan Margarit, poemes que fan referència al món de la música, que el mateix Joan Margarit, parlant de la música, deia que era el consol, així com la poesia era la veritat, i tornant diguem, al sentit de la poesia, com us deia, a molts ens ha fet molta companyia i a més ha generat també molta poesia i molta literatura, no? I, per altra banda, no podem concebre doncs, una literatura viva sense una llengua viva, ni una llengua sense una literatura que li retorni d'alguna manera un prestigi, no un prestigi de pedestal, sinó un prestigi popular i un prestigi compartit. Evidentment, un dels elements clau d'aquest programa és no només la llengua escrita, sinó la llengua oral, és a dir, veureu que el que hi predominen són els recitals, les taules rodones, els diàlegs, les converses, etc. No? En una mica en aquest intent també de contribuir en la recuperació i el reforçament de la llengua oral, de la llengua viva. En tot cas, passo la paraula. Sí, sí, doncs, la Marina Bardalet, autora de la imatge. Espera, ens canviem. Perdó, Toni? Sí, perdó, sí. Perdó. Sí. Ah, ja està. Doncs bé, disculpa. Parla el Toni d'obra, doncs. Bé, doncs, molt bon dia a tothom. Com ja s'ha comentat, portem una dècada i mitja de tocats de lletra, i jo crec que els llibreters hem d'estar contents d'haver estat el pinyol, el nucli inicial de la celebració d'aquest certamen, que va néixer, si no recordo malament, l'any 2007, que vam començar a parlar amb la gent de les biblioteques, vam començar a parlar amb la Yolanda, vam començar a parlar amb la gent del meu gremi, i una cosa que va néixer, diguem-ho d'una manera molt, podríem dir, modesta, a tall de prova, ha acabat doncs, agafant una volada impressionant, i és un catàleg que ara el Jordi ha explicat abastament, que realment doncs, ja fa patxoca i que d'alguna manera doncs, posa Manresa dintre del món cultural de les lletres doncs, com un punt diguem-ne indispensable per fer tota la programació, com deia, del món literari. No? La regidora també ja ha marcat prou bé, diguéssim, el que suposa aquest 15a edició del Tocats de Lletra, i per tant a mi poca cosa més puc afegir, manifestar una vegada més doncs, la satisfacció doncs, de que aquella idea doncs, ha anat consolidant-se cada vegada més, amb l'ajut també de les institucions, no només del nostre Ajuntament, que és coorganitzador amb nosaltres, sinó d'altres, com pot ser la Generalitat, a través de la Institució de Lletres Catalanes, la Diputació, etc. No? Per tant, el fet de que autors, a part dels novells, que també els quals, com ha dit el Jordi, se'ls pot oferir una certa plataforma de projecció, doncs, a part d'aquests, els que estan ja més consolidats, doncs, que vulguin venir a Manresa, està molt bé, perquè vol dir que no és un programa de segona ni de tercera, d'aquells que, bueno, la cultura sempre ho fem tot, ja ho sabeu una miqueta, comparat amb altres àmbits, una mica amb una sabata i una espardenya, això també cal dir-ho, no estem en un nivell, podríem dir, d'altres arts, no? O d'altres àmbits
però en qualsevol cas Déu-n'hi-do, perquè crec que amb els recursos de què disposem, que són limitats, doncs hem aconseguit entre tots, sobretot perquè també hi ha la participació desinteressada de moltes persones a títol individual, i una cosa important, la major part d'entitats de la ciutat que estan relacionades amb el món cultural doncs s'hi aboquen d'una manera, diguéssim, molt clara, i a més els hi serveix d'estímul per proposar-nos coses, que això també és important. No és que els anem a buscar i els diem feu-nos tal cosa, sinó oita, vosaltres mateixos dintre, de, evidentment, ja ho saben, d'aquest marc que és el món de les lletres. Jo volia també afegir una mica amb el tema aquest que dèiem de que el català està, diguem-ne, una miqueta tocat. Jo crec que és potser una miqueta massa, podríem dir, exagerat dir que amb certàmens o festivals literaris com el nostre podem aportar molt, perquè en definitiva el món... deixa'm acabar, no m'ho carrego. No, perquè el món dels lletraferits són els que són, per tant, però sí que té d'importància perquè demostra que no només el català és una llengua viva, literàriament potent, que es pot comparar, si és que cal comparar, llengües amb les més importants d'Europa i del món, i que, a més, doncs, d'una manera natural, no imposada, doncs, estem fent a tots, els que la parlem i els que, el que en som nadius, però els que també s'hi van incorporant, doncs, vegin que és una llengua de prestigi i que, per tant, doncs, en fi, que festivals d'aquest tipus doncs, crec que aixequen una miqueta el llistó per demostrar que no és una llengua d'estar per casa, sinó que és una llengua com qualsevol altra, i que el més natural és que el ser la llengua pròpia del nostre país doncs, tingui, aquí és on flaqueja la cosa, en determinats àmbits doncs, tingui el paper principal que li pertoca. Ni millor ni pitjor, el que li pertoca, com totes les llengües a casa seva són les que s'utilitzen més. No? I em sembla que no puc afegir gran cosa més. Agrair-vos a tots els mitjans també que ens, any rere any ens aneu ajudant a fer difusió del Tocats de Lletres, i desitjar que en fi, que el públic en general doncs, també ens segueixi acompanyant. Moltes gràcies. Ah, que no arriba. Molt bé, doncs bon dia a tothom. Quan, a veure, quan l'Ajuntament em va trucar per explicar-me que els agradaria que fes l'obra plàstica doncs, que representés Tocats de Lletra d'aquest any, em va fer moltíssima il·lusió. I especialment em va fer molta il·lusió també pel tema, Fràgils. Aquest Fràgils que tots hem viscut tant a nivell social, amb la pandèmia, i també a nivell individual. Jo des de l'any passat, degut també a la pandèmia, degut també a una situació personal, vaig començar a treballar amb el fum. És molt curiós això perquè d'alguna manera això parla sobretot de la capacitat que té l'art de connectar amb una cosa molt profunda nostra, de la nostra pròpia existència i que moltes vegades no sabem ni que existeix. Començar a treballar amb fum va ser quelcom molt, per mi, de molta sorpresa i per altra banda, i que em va fer descobrir una capacitat plàstica del fum, que és una matèria, és un material que precisament no és matèria, sinó que és una cosa que marxa, que vola, és un torterol, no, de fum que té, curiosament, la capacitat de deixar una empremta, de deixar de plasmar, no? el moviment, un moviment que moltes vegades és atzarós. I això, doncs, bueno, tota aquesta investigació em va portar a fer una reflexió, no? Després del que és el també de com la matèria, de com el material plàstic transmet allò que és molt profund nostre i que ens està parlant no només a nivell social, sinó també ni individual o al revés, no? I per tant ens parla també, o sigui, de quina manera aquesta no permanència, que és la nostra existència, ens fa, per una banda, molt fràgils, però per una altra banda ens fa
aportar la capacitat de creació artística. O sigui, de quina manera la creació artística ens permet també deixar constància de la nostra fragilitat, no? De la nostra no permanència. I clar, evidentment la poesia en aquest és un art, evidentment, i en aquí podem unir doncs, els dos llenguatges, no? I bueno, jo crec que a partir d'aquí, d'aquestes quatre coses que us he dit, l'espectador després pot imaginar, pot interpretar aquesta obra, no? Hi ha també una cremada, o sigui, és una mica la força que té el foc, tant regeneradora com també destructiva, no? I com la nostra capacitat de creació artística dona la volta o intenta donar la volta a aquesta desesperació, aquesta fragilitat, no? Aquesta capacitat de deixar aquesta empremta i que ens pugui també ajudar socialment a sobreposar-nos a aquestes situacions més dures, no, de la vida. Si us sembla, obrim el torn de preguntes. Si hi ha alguna pregunta per part d'algun mitjà que està present aquí a la sala, doncs endavant. Marina, ja que estàvem amb la teva obra, el text aquest, diguéssim, aquest text que està mig, s'intueix? És un poema de Bartolomé Rosselló Porça, se sent? No. Això. Doncs és un poema de Bartomeu Rosselló Pòrcel. És un poema que m'agrada especialment. Parla de En la meva mort. I de seguida ho vaig relacionar. No sé, són coses d'aquestes de l'inconscient que et fa relacionar la imatge amb la paraula. No? Aquesta necessitat també que tenim tots de posar nom a les coses. I va ser una relació d'una poesia que personalment és molt, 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 molt present. I una poesia en què, a més, el foc és un element molt recurrent en l'obra de Rosselló Pòrcel. Sí, en el doble sentit que deies tu, com a element vivificador i també destructor. Sí, és una de les seves temàtiques. No sé si